I avui ha passat a disposició judicial un argentí detingut a Mallorca per presumpte narcotràfic. Està acusat d'introduir droga als Estats Units procedent del Mar de Plata a Argentina durant els anys 80. La Interpol havia dictat un ordre de recerca i captura i finalment la Policia Nacional el detingué a nit. A hores d'ara ja es troba a la presó de Palma a l'espera d'una possible extradició. El detingut camuflava les drogues dins capses d'anxoves. Es calcula que amb aquest sistema va introduir als Estats Units prop d'una tona i mitja de cocaïna.